I a tu no te digo? Javi. No. Estaba bien a la risa, sí, Javi. Y ahora después lo que no sabes es que todos estarán bien con la risa y antes sí. Vamos a hacer magia alguna vez. ¿Tú has hecho magia? ¿Y tú? Avui tampoc. Avui anem a fer... Sí, no està bé. Això està bé. Bueno, així tenim un llibre que està colorejat. ¿Vale? I l'anem a deixar al pare. Te fiques el llibre contra el pit i la gana que així. Tu no maneges el llibre i no te passarà res. Si obres el llibre te pots explotar. És que així n'assusta i ningú fa, veurem. Tot bé, no? Així tenim un altre que no està colorejat. Este fa Josefina. Si l'obris, explota. Gràcies. Bé. I així tenim un altre, esta de que té, per favor, que està sense colorejar. I se patutjat. Aixina i aixina. Però sí, vosaltres tranquils, relajeu-vos. Sí que veuràs, veuràs. Ai, esperes, ven tu. On tenim el llibre colorejat? Al mig, no? I si fem aixina? I aixina? On està el llibre colorejat? On està el llibre coloreado? A la dreta. ¿Eh? A la dreta. A vuestra derecha. A mi izquierda. ¿Me permite? Gracias. Està bé. Això és perquè li veu la cara, veritat? Bueno, això anem a canviar-la. Ara vosaltres mireu al públic, tranquils, relajaets, i no veuràs vostè. Tu ara te veus? Passa per darrere. Molt bé. No passa res. No, Javi, si tu vas estar igual. No, jo... Tots. Te vas a casa d'un xaquetí. Sí, però estic molt apegados. Tu no t'escalfes, Està dur. De totes maneres, ho hem de fer. Bon. I si no me veus? I si no me veus, tranquil, que no passa res. Bueno. On està el llibre colorejat? Sí? I si fem així, però no me xafes a mi, tu tranquil, Javi. Tu al teu no te vengues de mi. On està el llibre colorejat? Al mig? Vamos. Vamos allà. Això és perquè ho coneixeu per algo de monyo que t'utilís, no? Per la boca? Tu eres un crack, Pues anem a ficar una miqueta de monyo.
Aquí, mireu a dalt. Ara tindrem a 3 pirates del Caribe bisbals. Lo bonito de tot això sabeu què és? Que el primer que li fiques els altres no fan. Fa, que no ficarà. Pues... doncs. Ja s'ha tancat el programa. Ara podem fer fotos i xantatge després. Ja se giren a mirar-me a veure què tinc de fer ara. Jo sí. Xina? El bisbal, home? On tenim el llibre coloritzat? La camina! A on? Al mig? A veure? Així està? Així tampoc. I així sí està. Ara, com fa massa calor, no vaig acabar-ho del tot, perquè si no me s'ofegaran els 3 i me se poden morir. Però bé, així tenim una vareta, ¿vale? Que se agarra així i fas això. Hòstia, no sé qui és igual que tres, Solo que estan mirant 3 persones iguals. No, si esteu de les vostres famílies, no meu. Lo bonito de la màgia és que si tu agarres uns colors, els passes a una vareta de mago i simplement tornes a fer així i repartisses una miqueta en cada un. Lo bonito de tot és que la màgia existís. Se pot fer màgia i al mateix temps crear-ne il·lusió. Però, si un deixa de creure en la màgia, quan un mago fa així, fa així i fa així, si un simplement no creu en el que està fent i el públic que té tampoc, la il·lusió